IRES va començar una mica, jo recordo, per ajudar exreclusos, les seves famílies, per incorporar-los a la societat civil, per empoderar-los i per ajudar-los perquè tot això fos possible. Arribar on l'administració no arriba, innovar i treballar a curt termini pensant en les persones, però amb la mirada posada en el llarg termini per intentar canviar les coses. S'ha d'agrair actualment que IRES fos una de les entitats que s'impliqués de ple i cregués en què havia d'existir aquesta plataforma de tercer nivell, que és la taula del tercer sector. Felicitats, Fundació IRES, per aquests vostres primers 50 anys. Moltíssimes gràcies, Fundació IRES, i moltíssimes gràcies, Montse Tor. I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that. Acabo felicitant-vos de nou i subratllant un cop més l'orgull que ens suposa comptar amb vosaltres. Ens feu millors i ens ajudeu a mirar cap al futur amb esperança. Moltíssimes gràcies. A mi em toca fer una menció especial a algú que, com en els altres parlaments han anat parlant, ha estat importantíssima en aquests 50 anys d'IRES, perquè més de 40 els ha passat acompanyant a la institució. I aquesta persona no pot ser una altra que la Montserrat Toà, i vull un aplaudiment per ella, sisplau. El que m'emporto d'aquests 43 anys a l'IRES és un món d'atenció a persones i a famílies molt important, però també un món de relacions molt important.